Són els Engrescats, un grup de nois i noies de Canovelles que tenien ganes de donar-li al carnaval tota la importància que es mereix. Per això han creat l'entitat i han organitzat un carnaval amb tots els personatges i celebracions que li corresponen. Crear un relat de carnaval aquí a Canovelles, principalment, i també per la gent jove, pels nens. Bueno, treballem molt i ens ajuntem molt entre junta i el que no es junta, tothom de la comitiva, amb molt esforç per tot, per dur a terme l'activitat de dijous, que és la que més ens agrada a tots i amb la que més il·lusió esperem. Just fa un any, el jovent canovellí va veure que la celebració de Carnaval havia d'anar més enllà de la rua de dissabte i van decidir posar-hi remei. Aquesta colla neix amb una conversa de banc, estaria molt guai fer això, estaria molt guai, i doncs fins que un dia van dir, i si ho fem? Llavors van començar a fer-ho, van anar agafant forma, i res, fins ara, fins aquí Carnaval. Un dels plats forts que han cuinat durant els darrers mesos és la creació del rei Carnestoltes, una figura que arriba amb força i amb alçada. Ja ho té tot a punt, però no es desvetllarà fins dijous a partir de les 7 a la plaça de Margarida Xirgo. Serà dijous gras que fem la presentació i l'arribada d'ell. I bueno, hi ha diverses sorpreses, com que una és l'arribada d'ell, però també hi ha al final un petit castell de foc, una mica de teatre, hi ha una mica de tot. El col·lectiu també posarà el punt final al carnaval el 14 de febrer, dimecres de cendra, amb la vetlla del rei Carnestoltes, que tindrà lloc de 4:45 a 7:15 al local, i amb la crema del rei, a partir de les 7 de la tarda, a la plaça de la Joventut. Però a banda de totes aquestes sorpreses i novetats, la celebració de les festes de Carnaval a Canovelles mantenen els ingredients que ja són tradició. El divendres tindrà lloc la rua infantil i dissabte la rua d'adults. Aquest any incorpora una novetat important, perquè per primera vegada tindrà un tram tranquil, un espai del recorregut on les comparses desfilaran sense música. Aquest tram tranquil tindrà lloc als carrers de la Verge del Pilar i de la Indústria en el seu tram a tocar del Parc de la Pau.